I bé, dins de l'Hoy por Hoy de Cadena Ser Maestrat, avui tenim el gust de tindre a María Ángeles Pallarés, vicepresidenta primera de la Diputació de Castelló. Què tal, María Ángeles? Molt bon dia, molt bé. Bueno, bon dia, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Estem fent diverses entrevistes, com sempre, no? Tots els partits estem intentant que tots tinguin veu i, bueno, avui toca parlar en vostè i sí que m'agradaria, ja que esta setmana han començat el curs escolar, els instituts, els col·legis, han començat, com està anant este tema i sobretot el món rural, no? Sabem que costa molt, no?, el mantindre un col·legi dins d'un poble rural. Com està anant este tema, no? Doncs bé, els col·les han començat, com tu has dit, esta setmana. T'he portat alguns datos per ser rigorosos. El més important que jo crec que tenim és que a baixat la ràtio. En 3 xiquets ja s'obre una classe, una aula, i això és important perquè la ràtio és molt, molt baixeta. Això és una aposta important del Consell perquè quan se tanca l'escola en un poble, conforme tu has dit, i a més en la idiosincràsia que tenim en la província, que som tants de pobles, per desgràcia, despoblats 89, pues que te lleven una aula o que te tanquen un cole, pues es un drama. Entonces, pues en el Toro y en la Llana, crec que si no me equivoco, han obert aquesta aula. Després també la gratuïtat de l'educació de 0 a 3 anys. En molts de col·les s'han anat implantant aquestes aules per a aquests xiquets i la veritat és que pues, també ha sigut un èxit perquè així tampoc no tens que desplaçar els xiquets a guarderies a altres municipis. I després el que te volia dir del dato és que hi ha un increment de 7.572 docents, val? Que entre només en l'escola pública, que juntament en la concertada és un total de 83.592 professors. Però és que n'hi ha 98.160 alumnes, perquè han baixat un 15% menys que l'any. Vull dir que cada vegada tenim més mestres i cada vegada tenim menys alumnes. O sigui, que qui diga que els xiquets no estan ben atesos, això és un dato que a mi me l'han preguntat molt i m'han dit quants de mestres més i quants de xiquets menys? Al final, vull dir, se concerten els pobles, ara hi ha molts de cursos junts, perquè anaven pocs xiquets i anaven diversos cursos junts, i que pues, això s'aposta per fer més desdoblament, fer classes més particulars i no donar-los a tots junts, i per això fa que s'incrementen el nombre de docents i que cada vegada pues, l'escola, la veritat és que en els pobles és molt personalitzada i és tot un luxe. Canviant un poc de tema, han començat el curs polític, ara a setembre, estem a mitjan de legislatura pràcticament, queden 2 anys, no?, per a anar a aquestes noves eleccions. Continuem, no?, en el tema que vam parlar, quan vas vindre parlant de diversos temes, mos vas parlar de Canet, però també mos vas parlar del tema del deute, no?, com està anant, s'ha pagat aquest deute que se tenia, o encara continuem en el mateix? Pues és que estem en la mateixa situació i ara estem en un nou període de tornar a aprovar un altre pressupost, que és el que fem tots els ajuntaments i totes les administracions. Quan comença octubre tindrem el pressupost preparat per a aprovar-lo dins de l'any, perquè l'1 de gener sigui operatiu i com a molt en febrer, però que és la nostra obligació és fer el pressupost. Però bueno, portem 2 anys sense pressupost i ja veurem si el tercer, en el cupo català i en tota la quita de la deuda i tot això aconsegueixen aprovar-lo i com l'aproven, perquè això fa que no s'actualitzen les entregues a compte dels ajuntaments, mos duen més de 200 milions d'euros a la província de Castelló, 105 a la Diputació, i ha incrementat la recaudació un 41%, ha incrementat la població un 6%, però aquestes dades no se reflexen en les entregues a compte de les administracions públiques, que són les que donem els serveis, les que licitem de nou els contractes i que cada volta pues, pugen la inflació, pugen el preu de les coses, ha pujat el salari mínim, tots veiem conforme tenim els preus de moltíssimes coses. Entonces, aquesta falta de pressupost, aquesta falta de voluntat, tant en este cas en els ajuntaments i la Diputació, com en el tema del FLA a nivell autonòmic, que tampoc no s'ha aprovat, i això és una asfíxia total. I també te porto 2 dades que me vaig preparar, que me van llamar molt l'atenció. La Comunitat Valenciana, la infrafinançació que tenim en dependència, és que el govern d'Espanya només aporta el 20%, quan la llei número 39 del 2006 diu que el cost econòmic de la dependència s'ha de pagar al 50% i està aportant només un 20%. Entonces això fa que des del 2012 al 2023, que es va aprovar la llei de dependència, tinguem una infrafinançació de més de 3.000 milions d'euros. És que se diu rapidíssim i estem parlant d'unes xifres astronòmiques. Lo de l'infrafinançament de la Comunitat Valenciana és
però una cosa que si no se vol reconèixer és que estan les dades damunt de la taula, la població que som i els serveis que tenim que donar que no estan ajustats als ingressos que tenim per habitant. I en sanitat el mateix, tenim un dèficit sobretot d'eixa gent estrangera que suportem com a destí turístic que venen aquí i té que repercutir en el país d'origen, que tampoc s'està pagant. Entonces estem parlant de molts de milions d'euros que anirien molt, molt, molt bé per a la resta de serveis de la gent que vivim aquí, evidentment. A tema ciutadà, a tema gent de peu, com pot afectar, no? Segons vosaltres en eixe infrafinançament, com pot afectar al dia a dia de les persones? Home, doncs imagina't, la llista de dependència de gent que se li té que reconèixer algun tipus de dret, ajuda, etcètera, doncs es veuria pràcticament reduïda. Doncs en serveis en general. Per exemple, arriba l'estiu, lloc turístic, tens que ficar un segon metge. Però no hi ha recursos de sanitat perquè el segon metge, tal, qual. Doncs totes aquestes coses, si es porta el finançament, conforme diu la legislació, doncs serien serveis que la població que estem aquí tenien coberts, entre d'altres, però serveis de tot tipus, des d'educació a sanitat, a dependència, de tot. Al final els diners que tenen que ser correlatius i tenen que estar d'acord amb la gent que viu. Parlant un poc de l'oposició, com veus, no? En este tema, vosaltres dieu que hi ha una infrafinançació, què opinen ells enfront a este discurs que vosaltres teniu, no? Pues mira, ells, la veritat és que a voltes s'han aprovat el tema del finançament, és un tema que fa molts d'anys que va damunt de la taula, alguna volta ha arribat alguna moció conjunta, alguna volta no, perquè si puges el tono, sí perquè tal, però la veritat és que, pues, que se fiquen prou de perfil, perquè sobretot Compromís, que està en el govern i que podria fer un poc de palanca i podria fer valer els seus vots, i la veritat és que no ha reclamat, no se li sent a parlar al sector Valdoví de finançament en cap moment, li pareix tot bé la condonació del deute, que no és la condonació, és que la pagarem entre tots. Que clar que mos va bé que mos lleven els diners, però és que potser el deute no el tindríem si estiguérem financiats, perquè el deute al final quines autonomies les tenen? Pues les tenen les que estan infrafinançades històricament, que és un tema que mai s'ha volgut abordar, el tema del finançament autonòmic, no sé per què, no s'ha volgut abordar mai, però que, vamos, des que es va aprovar està desfasadíssim. Parlant d'altres temes, hem parlat d'infrafinançament, hem parlat de diners que us fan falta, però quines inversions esteu fent vosaltres? Perquè jo sé que a banda de tota la problemàtica que hi ha portant, en aquest cas, la província de Castelló, quines inversions teniu propostes per a estos 2 anys que vos queden de legislatura? Mira, nosaltres vam treure un pla bianual, el Pla Impulsa, d'Obres i Serveis, que ha repartit 31 milions d'euros en la província de Castelló entre tots els municipis i cada municipi ha decidit les obres que vol fer, que s'estan fent obres arreu de tota la província. A més, l'aposta importantíssima que estem fent en temes hídrics, 28 milions i pico d'euros que estem fent en temes d'inversions hídriques, 20 milions d'euros en temes de depuradores, que estem treballant, ara mateix crec que tenim 9 obres de depuradores en marxa, i després també el tema de carreteres. Sempre ha un impuls a les carreteres molt important, són 8 milions d'euros, quasi 9 anuals. La veritat és que estem pegant una espenta a serveis bàsics, perquè hi ha moltes coses hídriques que no lluïxen, que és el que parlem, però que al final és que tens que fer una aposta ferma i tens que ser responsable en el càrrec on estàs i tens que de veritat abordar coses que de veritat fan falta a la gent avui en dia i que després de la sequera jo crec que han ressortit més les deficiències històriques que sofríem. De fet, bueno, és la legislatura de l'aigua, no? Sé que esteu apostant per que el dia de demà no tinguem sequera a molts refobres, no? Sobretot aquí a Maestrat vam tindre molta sequera fa uns anys, no? Sí, bueno, el meu poble és històric, però també és l'any passat que vam estar tots els pobles en cua, vam tindre problemes també en la Tinença Benifassà, en Morella, vam tindre problemes un muntó de municipis i això és el que tens que buscar una solució que sigui duradera. I al final el que s'està fent en Canet ara mos donarà servei a 3 municipis, però en inversions futures és una instal·lació que està preparada per a arribar a més lluny i que formarà part d'aquest Consorci Provincial d'Aigües que ja ha començat a funcionar, que ja té el seu NIF, ja tots els pobles ens hem adherit i que ja arranca a funcionar i mos anirem a poc la resta de municipis integrant i que és molt ambiciós però que tenim que creure en mos i tenim que començar a caminar. Maria Ángeles, gràcies per vindre aquí. Sí que m'agradaria que, bueno, sobretot a la gent que s'està escoltant i s'està veient,
poderes deixar-nos en un missatge, no? Què podem esperar nosaltres en estos 2 anys que queden? Pues bueno, jo crec que al final els fets se demostren caminant i ja portem 2 anys de legislatura en els que se poden veure moltes de les coses per les que apostem, sobretot en el tema, ja ens vam centrar en el tema de l'aigua, perquè quan vam arribar vam donar-nos compte que era un tema que estava molt, molt precari en la província i que seran coses que la gent veurà i viurà i gaudirà, no només de sofrir o gaudirà, el no tindre sequera i no tindre cubes, però al final la feina de la Diputació és escoltar els alcaldes, que són els que escolten els seus veïns, i tindre aquesta visió supramunicipal de conjunt de província, de que som tots uns i no batalletes de campanari de que cada un mira el seu poble, i en aquesta visió supramunicipal ser capaços d'identificar les oportunitats de la província. De fet, el dia 18 tenim la presentació del Pla Futur, que és un pla que ha estat elaborat, jo crec que molt bé, consultant amb molts agents de la província i que ens obre els ulls un poc en quines són les potencialitats, quins són els àmbits dels que més podem encara estar més verds i que més podem treure profit de la província i que ens indicaran un poc les directrius de les potencialitats que tenim i que volíem fer, perquè una visió externa, comptant amb tots els agents, és una de les coses que tenim que veure i no només centrar-nos en el fet polític. I ja te dic, andando y viendo, i jo crec que ja s'està veient molts dels fruits que la presidenta Marta Barrachina ho té sempre molt clar, ella és alcaldessa, també ho té molt clar, i per aquest motiu jo crec que al final totes les coses que se van fent se van quedant, perquè jo te puc contar moltes coses del que farem, però jo crec que és millor del que ja s'està fent el que s'ha fet, i el que vindrà pues, tornarà a vindre un pla impulsar ambiciós, tornarà a vindre 2 pressupostos que encara ens queden, aprofitant al màxim els euros, espero que s'aprovi el pressupost, el de l'Estat, i que estiguem tots en el techo del gastó més clar, en tot més clar, i els deixem treballar, perquè el que volem és que no molesten. Pues María Ángeles, moltes gràcies per vindre aquí i estarem molt pendents de com vagin anant tots estos mesos en aquestes aprovacions de pressupostos i de més coses que queden. Moltíssimes gràcies. Moltes.